Albert Roé, animador, publicista i decorador, és l'il·lustrador del fullet Genís, que es va publicar a la revista L'Infantil 13 Vents. Que el tens aquí, el Josep Maria? Abans de començar l'entrevista, va voler corroborar l'existència de la primera època de l'Infantil, amb en Mia Alberdi, autor del Quimet Trapella de la segona època. Aquest noi, el que ve a fer això, és una persona que fa el seguiment de tota la cosa del còmic i bueno, en fi, té un company, un conegut, que també és una persona que també recull informació sobre el còmic català i tot això, i es veu que li ha dit que existia una revisteta que es deia L'Infantil i que també hi havia un Quimet Trapella allí, abans del nostre L'Infantil. Sí, val. O sigui, vols dir, existia una publicació que la feien també els, segurament recolzada pel Seminari de Solsona. Val, doncs mira, jo això no ho coneixia, La primera època de l'Infantil va ser de 1951 a 1962. La segona època de l'Infantil, en la qual Albert Roé va participar, va anar de 1963 a 2011. Bueno, el que van aprofitar va ser que devien tenir, el Seminari de Solsona, devia tenir permís per fer aquesta revista, i aquest permís el devien prolongar amb l'Infantil nostre. Saps què vull dir? Perquè com era el franquisme, clar, no es podia fer en català, això. El 1973, l'Infantil passaria a anomenar-se 13 Vents. No, mira, ara m'ho està ensenyant, està ben documentat, això, el Seminari de Solsona, l'Infantil, sí, es deia l'Infantil. Bueno, però en aquesta revista de l'Infantil hi havia un Quimet Trapella, ja n'hi havia un. Val. Doncs mira, està bé perquè podem confirmar que a mi m'estranyava moltíssim això, saps? Perquè no em sonava gens, Esclar, aquí el que va fer el Seguirac, esclar, està molt bé això, el que va fer el Seguirac va ser mantenir el Quimet Trapella, que devia ser un personatge que devien tenir, perquè semblés que era la mateixa revista, comprens què vull dir-te? Per mantenir una miqueta alguna cosa en comú per poder-ho defensar, saps què vull dir-te? Això és el que va passar. Jo em pensava que aquest nom és... El Quimet Trapella és molt teu, aquest nom és molt teu. M'estranyava molt i val, doncs mira, això no ho sabia, Josep Maria. Ara mira, m'ho ha dit ell. Mira, sóc jo que estava desinformat d'això. Això d'aquí 4 dies es mor ell o així i això ja queda com un núvol que sí, no... En canvi ara el dato és molt bo. Molt bé. Doncs som-hi! El 13 Vents va servir de via d'entrada d'un munt de còmic franco-bela amb molts personatges. Tinc un llistat preciós, des de l'Espiro, en Lucky Luke, l'Astèrix, l'Eric Castle, en l'Isnogut, el Gran Visir. Sí, el Gran Visir. Realment els nens catalans que llegien revistes catalanes se'ls hi va donar un material molt més digne, no? Vull dir, la voluntat que teníem les persones que érem joves i per tant no en sabíem de dibuixar i vam anar aprenent sobre la marxa, no? Però sí que des del primer dia es volia, a través dels dibuixos, donar un treball digne, no? Una cosa, no tractar a l'infant com una cosa de rebuig, no? Vull dir, no. Vull dir, nosaltres teníem la intenció, bueno, jo potser amb el fullet Genís em sembla que això ja es veu, i amb els contes també, que no escatimava el temps, no es pagava això en aquells moments, vull dir, perquè aquestes historietes, esclar, per exemple, veus, aquí veiem la historieta, no? Però, clar, nosaltres no teníem Photoshop, no teníem res de tot això. Clar, llavors, tot això es pintava, el color s'indicava per darrere. Es feia així, es feia, anem a dir, pintat amb guaix per darrere, era la manera que es feien les coses. Ara es fa amb ordinador. Però, clar, dibuixar la historieta, passar-la a tinta i després pintar-la, això era un munt d'hores.
això no ho feies així com així, no? En canvi, i això no ens obligava ningú. Els 13 vents acceptaven el material que els hi portàvem, però aquest material era molt treballat, de manera que, i no ens obligava ningú, però jo personalment m'agradava fer-ho el millor que sabia, no? Vull dir, per què? Doncs perquè el món infantil s'ha de cuidar moltíssim, no? I nosaltres ho intentàvem. I clar, el material que venia de Brussel·les tenia una grandíssima qualitat, no? O sigui que el que nosaltres encara no sabíem fer ho compensava una mica aquest material que venia de fora, no? Què recordes del context de les altres revistes de l'època? El que hi havia, seguíeu, per exemple, que es feia a Cavall Fort, o que feien les altres revistes en castellà, o que venia de França? Jo, el que seguia més, el Cavall Fort el seguia, perquè Cavall Fort sempre ha tingut una línia molt ben trobada. Ha sigut una revista que ha sigut molt coherent i ha anat evolucionant, s'ha anat posant a puesto, cada vegada més hi ha hagut bona direcció darrere, voluntat d'anar-ho estructurant segons l'època que s'anava fent, etc. No? De manera que sí, que jo, per exemple, el DDT i tot això no m'interessaven per res, o sigui, en absolut. No? Llavors jo el que seguia era el Tantan, el Pilot, l'Espirú, per exemple, els àlbums de Gaston Lagaffe, per exemple, m'agradava moltíssim l'humor, aquell humor intel·ligent, sutil i així. De manera que jo on posava la mirada era amb les revistes i amb els dibuixants, diguem, que treballaven en roba, que també treballàvem amb nosaltres, bueno, que també l'infantil li comprava historietes, no? El Bibi Tobi era en roba. En Bibi Tobi són les formigues, Ai, no. Toni Dick. Això mateix, Toni Dick. I estava molt bé. Jo, la mirada era realment amb el material belga. Això, d'allí és on, anem a dir, t'esperonava per millorar les coses, no? Que jo, per exemple, no sento que les historietes belgues m'hagin influenciat, no. El que sí m'han esperonat, això sí. O sigui, que era com de dir, ostres, jo hi anava bastant a Bèlgica i, per exemple, el Gaston Lagaffe, que documentava molt bé els carrers de Brussel·les, les cases i tot allò era un exemple molt interessant de documentació, no? I llavors, realment, el que era de documentació dels espais, això ho tenien claríssim els dibuixants. En canvi, els dibuixants d'aquí, tot era d'una manera molt simple, no? Entre altres coses perquè no podíem fer un bon material, no? Per exemple, el cas d'en Raf, per exemple, en Raf el coneixíem pel DDT, però en canvi quan li veies les historietes que ell feia per Inglaterra, el Raf documentava i feia els carrers de Londres i feia les coses que això no ho hem vist d'ell, no? Es va publicant allà, però clar, quan li pagaven doncs ell treballava més les coses, no? Ens parlem una mica del que recordis de l'evolució del 13 Vents, en el sentit de com a revista, com vas veure passar ja no només el fet que hi hagi tancat portes fa 8 anys, sinó pel fet de quin record et queda de com va anar continuant, de com va anar-se mantenint, tenint en compte el complicat, com de complicat és ara arribar a les generacions actuals i actuals. Clar, això és molt... En fi, sembla que de vegades, perquè sempre l'etapa que tu has viscut, sempre et pots pensar que és la millor, no? Penso que el 13 Vents va fer un gran esforç, a l'infantil, es va fer un gran esforç per millorar la revista. Això es feia revista a revista. Si mires els àlbums, com aquest que tinc aquí, no aquest, sinó que mires el número 10, el 15, el no sé què, es veu que hi ha un creixement de la qualitat. Llavors això, el director de la revista era en Sayrac, el Manel Sayrac. Manel Sayrac era un home que hi posava tota la dedicació, ens donava molta llibertat, però lluitava molt la revista. Els últims anys, jo després ja, quan ja vaig deixar de col·laborar, no la vaig seguir perquè estava ja fora del meu abast, això.
Però en l'última època jo penso que s'havia perdut l'esperit que comentava abans, no? L'esperit de servir en l'infant català a través d'aquesta revista, no? O sigui, cosa que no ha perdut el Cavall Fort. O sigui, el 13 Vents va perdre l'esperit, no? De dir, anem a fer coses. Els dibuixants, jo sempre dic que els dibuixants som com aquests nàufrags que envien una ampolla amb un missatge i el tiren al mar. Els dibuixants dibuixem, però no sabem mai quin resultat dona. No mai, algunes vegades sí, no? Almenys jo ho he sapigut. Però normalment fas les coses i no saps allò quina transcendència té. Tu pots pensar que funciona, però no ho saps amb certesa, no? I jo, puc parlar per mi, a l'estudi m'ha vingut gent ja gran que han crescut amb les historietes que feia jo. I aquestes persones m'ho han agraït. I això per mi ha sigut el més important de tot. Vull dir, gent que va créixer amb aquestes historietes. Vull dir, i tinc una amiga que ja ha desaparegut, la Figueres, que ella havia llegit totes les historietes que jo havia fet. Hi havia una diferència molt gran d'edat, no? I clar, ella m'ho deia, diu, és que jo ho esperava, no? Vull dir, aleshores, això és una satisfacció extraordinària, no? Però si a darrere no hi ha la voluntat de millorar-ho allò, i aquesta voluntat hi era, aleshores no hi ha aquest resultat. O sigui, que persones de 30 anys m'estiguessin parlant del Follet Genís com si fes 5 minuts que l'havien llegit, per mi això ha sigut... No ho estic dient d'una manera agòtica, de dir que bé ho he fet. No vull dir això. El que vull dir és que jo volia que funcionés i posava cada vegada, no jo només, sinó tots, cada vegada posàvem més intenció i més ganes i tal. I això va funcionar. Quan ja no es va treballar d'aquesta manera, el 13 Vent es va desinflar. I estic segur que no és tant l'estil, els estils varien, les èpoques, ara no toca fer el mateix que es feia fa 40 anys, toquen les noves coses, és evident, però aquestes coses han de tenir força, han de tenir ganes d'arribar, han de tenir veritat, per dir-ho d'alguna manera, no? I jo tinc la sensació que aquesta energia no hi era a l'última etapa del 13 Vents. Jo vaig veure només els últims, i jo em vaig sentir trist perquè em va saber greu que es perdés aquesta revista, no? El problema que he trobat en molts llocs on m'he anat documentant és la sensació que hi va haver una base molt bona de 13 Vents i Cavall Fort, que Cavall Fort es va anar adaptant per seguir mantenint públic i que ni Cavall Fort ni 13 Vents van aconseguir perseguir aquells nanos que creixien en el sentit que no tenien un relleu. Un cop feien certa edat ja no tenien material en català. Desapareixia i no es perdien, però... Faltava una tercera revista, diguem-ho així. Una tercera revista o un graó més, que això en castellà en tenien 50.000 i en català mai va aparèixer. Sí, però aviam, això estic d'acord, però l'infant o el jovenet ja estava format amb un nivell. O sigui, el nen que estava acostumat a veure, que s'havia apropat, diguem, ja no tant a el que fèiem nosaltres, sinó que s'havia apropat al món belga, diguem, d'historietes, ja no podia acceptar menys que allò. O sigui, que jo penso que tant el 13 Vents com el Cavall Fort, el que vam fer va ser educar amb una generació que després va poder ser més exigent i va poder triar. Sí, és veritat això que tu dius, que no existeix tampoc, encara avui en dia, no existeix la tercera revista posada als 17 anys, no hi és això. Però hi ha una part d'això que jo diria que ja és igual, perquè la intenció darrere de tot era la formació
l'educació d'una manera o sigui, la formació d'una persona que sàpiga el que està bé i el que no està bé. O sigui, que aquests nens i nenes que van veure aquestes revistes i van descobrir els barrufets i van descobrir el Tintín, esclar, aquests nens enrere ja no hi han anat. Ara potser triaran el Moebius, no sé, per exemple, molt ben triat, perquè el Moebius és extraordinari, no? Però els hem educat, això ja ho hem lograt, que era el que interessava. Sí, el Little Nemo es va publicar a 13 vents, el clàssic. El Little Nemo, que era americà i d'una altra època. I dels tòtems del còmic. Sí, i el Little Nemo era una bogeria, era meravellós el Little Nemo. Però el Little Nemo, tot i sent un estil que no era europeu ni molt menys, però tenia una qualitat i tenia una fantasia extraordinària. De manera que aquest nen que va veure això buscarà, ara ja tindrà 35 anys, no? Però en l'època tenia que ser exigent buscant un material bo. No devia anar enrere aquesta persona. O sigui que era un problema d'educació, en el fons. Aviam, tu ets una prova, no? Tu ara estàs recopilant tot això per donar informació sobre els treballs que s'havien fet en una altra època. Bueno, tu havies llegit totes aquestes coses, o algunes d'elles, les que potser això no ho vas llegir perquè no ho vas enganxar, no? Però és igual, però et vas formar amb un criteri, i aleshores aquest criteri, quan surts del cavall fort, perquè ja no et toca, aleshores el busques, aquest criteri, i aquest criteri el busques amb el material, amb bon material americà, que també hi és, etc., no? O el belga. Però l'educació, jo penso que va ser el gran èxit d'aquestes revistes en aquell moment, no? Sí, i tenim sort que ara el cavall fort fa el tetano. Fa el tetano, que és l'infantil. O sigui, hem perdut l'infantil, però tenim el tetano, que cobreix la primera etapa dels nens, no? Vull dir que això és fantàstic. L'Abadia de Montserrat, el 2010, un any abans que tanquessin el 13 vents, van treure Piu Piu, una revista que encara editen, que va encarada també aquest públic més petit. No sé com els hi va, però tenen aquesta proposta. No en tinc ni idea d'això. Ha d'haver un equip amb molt de criteri i amb una voluntat de serveis. Té que ser un negoci, diguem, no? Ara sembla que estiguem parlant, però el 13 vents no era un negoci, era una necessitat que tenia el país. Nosaltres ho teníem clar, que nosaltres estàvem fent un material aparentment inocu i un material, què et diria jo, per nens, que sembla que sigui menor. No, perquè aquests nens s'han de formar des del primer dia, no? I des del primer dia que poden començar a valorar les coses. I això ho teníem clar, i per tant vam treballar amb... Aquesta va ser la línia de treball. Econòmicament no ens sortien els números de ningú. Jo perquè vaig tenir la idea de dir, bueno, mira, jo els originals me'ls quedo i aviam què puc fer. I llavors em vaig espavilar, jo tenia un agent a Brussel·les que ho venia per tota Europa i ara, i amb anys, jo vaig poder recuperar aquest temps que vaig invertir. O sigui, a mi això m'ha sortit a compte, diguem-ho així, no? Però clar, m'ha sortit a compte esperant-me. Abans em comentaves, abans de gravar, que podies considerar-te un dels fundadors per la manera en què va començar la teva participació a la revista des del primer número. Sí, des del primer número, sí. La portada del primer número la va fer en Coll, del TVO, i jo estava a l'interior de la portada, el primer fullet genís va estar allí, i el Josep Maria Mia també, amb el Quimet Trapella i tot això. Aquella època és una època que hi havia el Josep Maria, el Mia, jo, hi havia el Coll, hi havia el Seirac, que feia les formigues, el Bibitobi, i llavors compraven algunes cosetes a Bèlgica, que eren, anem a dir, segurament les historietes més sòlides, perquè nosaltres érem joves i estàvem aprenent, no? De manera que sí, jo vaig estar des del primer número, vaja, sí, que és aquest, aquí tenim, aquest és el primer número, i aquí hi ha la portada en Bufa i en Pum Pum, que eren el d'en Coll, i després, doncs, i mira, aquí podem veure, també, mira, i això és una cosa interessant,
que també hi va haver-hi en Raf, el Raf. Aquesta, la primera, no va continuar gaire en Raf, però les aventures d'en Jordi, d'en Raf, també hi eren. I ja està, sí, eren pocs al començament, i aquí té que haver... Aquí falta una pàgina, aquí. Veus? I aquí el Tom i la Tina, els dos germans, que això era d'en Mia. Veus? Això era d'en Mia. El Mia. La relació llavors amb els altres autors existia, treballant una mica a part? No. Si ho relacionàveu o tenia alguna mena de... No, per exemple, en l'època, el Gin, per exemple, el Gin estava a seleccions il·lustrades, val? I allí a les seleccions il·lustrades hi havia diversos dibuixants molt bons, i anaven a treballar. En comptes de tenir un estudi personal, seleccions il·lustrades els hi deixava un espai, una taula, i tots cada dia anaven a treballar. Però, esclar, aquests dibuixants vivien del còmic. Per tant, tenia sentit que companys de treball estiguessin tots treballant junts. Però clar, jo no vivia del còmic. Jo treballava en una empresa, o sigui que jo no anava enlloc, jo treballava amb el meu, amb els dibuixos animats, etc. I clar, quan ja es van acabar els estudis Macián, esclar, llavors jo em vaig muntar un estudi propi. Clar, llavors jo mai he treballat amb altres dibuixants a nivell de companys. Jo vaig treballar amb el Gin, el Vícar i tal. Jo tenia una casa i doncs, quan es va acabar els estudis Macián, ells vam estar potser un any treballant junts, però va ser una casualitat, però no va ser un sistema normal de col·laboració, ni molt menys. I ara mateix, per exemple, que has tocat amb mi per corroborar si el Quimet Trafella venia d'una altra època... No, jo amb el que he tingut sempre contactes amb el Josep Maria, perquè amb el Josep Maria vam entrar junts al 13 Vents. Llavors, amb el Josep Maria hi havia una amistat anterior, no? Perquè fèiem acudits, de vegades ens reuníem ell i jo i fèiem un brainstorming d'acudits i ens passàvem millor tota una tarda fent, fèiem acudits de tanques, i millor aquella tarda fèiem 50 acudits de tanques, no? Fèiem com una... i ens picàvem l'un a l'altre, no? Amb el Josep Maria sí que vam tenir aquesta cosa, però anem a dir, amb els restes de dibuixants, per exemple el Sairac, que feia el Bibitobi, el coneixia, parlàvem, però no manteníem relacions fora de la revista, no? Amb el Gin sí, perquè amb el Gin hi havia una amistat, hi havia molta proximitat, i per tant, esclar, amb el Gin jo vaig entrar als estudis Macián per fer el primer Mago, perquè el Mago es van fer 2 storyboards, el Macián va fer un storyboard, me'l va passar a mi i jo el vaig continuar, i després va venir un altre dibuixant, i en fi, i allí amb el Gin, amb el Gin sí que manteníem una relació, però és amb l'únic, el Gin i el Mia. Els altres autors, per això, tampoc tenien un espai de trobada, pel que fa 13 Vents, en tot cas coincidien altres projectes? Sí, eventualment, sí, anàvem a entregar els dibuixos o així, però clar, tampoc tot. Per exemple, no sé, el Raf jo en el 13 Vents no el vaig veure mai, per exemple, no? El Coll tampoc, perquè potser amb el Coll, el Sairac, potser el Coll no hi anava, potser li anaven a buscar, o sigui, de manera que no teníem... Tot el que fèiem era, cada un fèiem el que crèiem que teníem que fer i ja està. I per això els estils també eren molt diferents, no? I cobrien bastanta àrea, no? Diguem que a uns els agradava molt el Quimet Trafella, a altres els agradava molt el Follet, en fi, que cada un fèiem el material que crèiem que podia funcionar, no? Aquesta és la veritat. Jaume Perich, he trobat que diu que havia col·laborat a 13 Vents. Què hi havia fet? El Perich va fer poques col·laboracions, el Perich, perquè el Perich va fer... Què feia? Feia com un mag, em sembla. Feia alguna d'un mag, em sembla, també es pot mirar això, però sí, el Perich hi va col·laborar. Ell i en Gin són els únics que no tenen col·locats en un personatge específic, i podria ser no, el Gin no tenia un personatge específic. Feia portades. Ell feia les portades, perquè precisament en Gin tocava molt bé, era molt fresc amb el seu treball, no? De color. I llavors, inclús, per exemple, el Mago de los Sueños, que uns anys més tard,
que jo vaig treballar amb el Mago gràcies al gin, que m'hi va portar, no? I aleshores, per exemple, tots els cartells del Mago de los Sueños són d'en Gin. Els va fer ell, no? Ell va fer tota la publicitat exterior de diaris, etc. la va fer en Gin. I aquí, en l'infantil, el Gin era també el que feia doncs, algunes portades. Sí, però historietes no en va fer mai. Dels altres companys que vas anar tenint, alguns dels quals han estat grans referents a nivell nacional de còmic, i algun encara actiu, com el cas d'en Jan, hi ha alguna anècdota o record que guardis en relació a haver pogut col·laborar ni que fos a les mateixes pàgines amb aquesta gent? No, jo amb el Jan no. El Jan, jo recordo, és una cosa que recordo molt, molt fluixet, diguem, però el Jan també havia fet dibuixos animats, també, el Jan. També em sembla que era bastant bon animador, el Jan. Es concentrava molt, perquè quan tenia el problema, em sembla, d'audició i així, doncs es concentrava molt. I inclús jo recordo que jo vaig fer un treball de publicitat per la Bruguera, un spot, i l'animació me la va fer en Jan, me la va fer ell. Però vam tenir una relació, però ja et dic, amb aquesta problemàtica no va ser molt pom-pom i ja està, no? Vull dir que no tenia jo relació amb el Jan, no. Vol dir que de la resta de noms més o menys que he anat dient, amb en Gin, en Raf, o sigui, en Raf sí, el Gin, després també hi havia un altre col·laborador que també feia coses més petites, que era en Panyella, Vicenç Panyella. Vicenç Panyella, me l'apunto. Sí, que ell treballava molt en lectures, va treballar molt. Feia acudits en lectures. Es posava Panyella el loco. Sí. I tenia alguna mena de personatge concret o alguna cosa? Feia acudits, ell més aviat feia acudits o historietes d'aquestes de 3 vinyetes o 4, i feia més aviat això. Però ella 13 vents no, o també? Sí, es pot trobar, sí. Molt bé. Sí, que inclús no sé si va entrar, el devia portar jo al Panyella, perquè érem amics i així, i aleshores segurament, dic jo, perquè ella estava una miqueta apartat del món català i en canvi jo em sembla que el vaig fer, però era conegut, o sigui, no és que no fos conegut, ell havia treballat en revistes de l'època, em sembla, no sé si en el Tio Vivo havia fet coses, i ja dic, en lectures, la revista Lectures, cada setmana ell hi feia uns acudits, però anys i anys, això. El Cifré, la primera historieta meva està dedicada al Cifré. El Cifré, ell, aquí al final de la vinyeta, diu: dedicat amb tot respecte a la memòria del que fou el meu primer mestre. En Cifré, quan jo devia tenir 13 anys, jo anava a la Bruguera i em posava el mes de juliol i em posava deures, em feia mans, em dibuixava mans, les mans del Reporter Tribulete, així, gestos, no?, de les mans. I llavors jo durant tot l'estiu feia mans, que me les havia marcat el Cifré. De fet, el Cifré em va ajudar moltíssim anem a dir, a aprendre a fer mans i a expressar, no? Que la meva idea era que les historietes reunir el pare i la mare, o el pare o la mare o el germà gran o el que fos, perquè, anem a dir, aprenguessin els conceptes, m'entens? O sigui que era evident que era excessiu això, no? Els contes no tant, perquè a vegades és un conte, però aquests, el fullet genís, sobretot, era més enrevessat, no?, de seguir, i en canvi va funcionar perquè, ja et dic, funcionava a través de la unió del pare i la mare amb el nen, no?, o la nena. I bé, ja et dic, i vaig trobar aquests pares que em van confirmar que això havia funcionat, no? L'ètica que es va tenir no va estar influenciada per l'Església, va ser personal, va ser un desig de contribuir amb la cultura nostra, diguem-ho així, no? No passava pel sedàs de l'Església, això, no hi passava, si més no, amb mi mai. Aquí també tenim aquests de la Mercè Llimona, que també va col·laborar, la Mercè Llimona. Ja era gran, aquí, la Mercè Llimona ja era una mica gran i no va fer molt de treball, no en va fer, però va fer alguna cosa. I aquí tenim el Panyella, veus? Que t'he parlat abans. Sí.
què t'agradava? Autors de fora, autors d'aquí? Quins referents tenies quan dibuixaves o quines coses t'inspiraven més? Sí. No, jo no, o sigui, el fullet genís va ser, dic el fullet genís perquè els contes, els contes podríem dir que podrien estar inspirats en Disney, per dir-ho d'alguna manera, perquè l'estil que anem a dir que he fet jo, doncs és un estil que és evident que ve de Disney, no? Que és tota la influència de Disney, que és el que jo vaig viure de petit i de més, no? Que jo vaig intentar trencar, vull dir, aquesta Alícia és bastant diferent de l'Alícia de Disney, no? Però encara que sigui diferent, les estructures, els volums i tot, esclar, són Disney, no? O sigui, Disney ja ho havia fet una mica, això, no? De manera que ara el fullet genís jo no tenia cap referent, el vaig anar inventant, no? Vull dir que va anar sortint i sobretot el fullet genís la idea era de que hi hagués una continuïtat, o sigui, sempre vaig tenir la idea de que quan s'acabés això poder fer un llibre i llavors la primera i l'última vinyeta empalmen amb la pròxima historieta, o sigui, hi ha una història que s'explica que la gent no ho sap, perquè com s'ha fet cada mes, la gent no relaciona això, però en realitat era com un personatge que acompanya aquests animals i passegen pel bosc i van a fer coses, no? I mentrestant, segons el que es troben, hi ha un conte adaptat a aquell moment, no? Però el fullet genís jo el vaig fer així, però no vaig tenir cap referent de ningú, no. Diries que el fullet genís sí que representa l'estil on et sents còmode, el que t'agrada dibuixar. Sí, va ser sí, perquè ha sigut un personatge que ha crescut naturalment, o sigui, si es veuen les primeres historietes i veus les de l'etapa mitjana o quasi última, evidentment hi ha una transformació molt gran del personatge, no? Però sobretot el seu món, el món del fullet genís es va anar com solidificant, no? Es va anar com concretant, no? I de manera que ara que, per exemple, doncs, ho estic recopilant i tal, fins i tot una cosa que no va existir mai en les historietes va ser casa seva, per exemple, no? Com era casa seva, d'on venia, què feia, no? Tot això no existia, simplement sempre el veies passejant amb uns animalons, no? I clar, ara el llibre que estic tractant de recopilar, doncs al començament del llibre es veu casa seva i llavors el veiem que el llit que dorm, en fi, el veiem una mica... No. Però veus, per exemple, aquest, que no té res a veure, aquest dibuix amb el fullet genís, però, per exemple, la casa del fullet genís va ser una cosa així, no? O sigui, és una casa plena d'històries i llavors veiem que aquest fullet genís realment és un personatge que és molt savi, no? Vull dir, té molta informació, és molt vinculat amb la natura, etc. No? De manera que la idea és un personatge que viu la natura i la comunica a través de les seves històries. Aquesta és la cosa. Mira, el personatge ha anat creixent i ha anat dient qui era, no? O sigui, és ell que ha anat manifestant-se, entre cometes, no? La casa seva va ser algo que va sortir molt cap al final quan ja quasi aquesta és una de les quasi últimes historietes que vaig fer del fullet genís. I vaig voler, doncs, que es veigués casa seva, no? Llavors ara, amb el llibre que intento fer, doncs esborar les habitacions de dins, no? El seu estudi, on té els instruments de música, etc. No? Però sí que és veritat que ha anat creixent aquest personatge. Al principi de tot era molt més ingenu, les històries menys... sempre són infantils, però eren més simples, no? Eren quasi gags només, no? Eren aquesta la Bunte, que és la revista que es publicava a Alemanya, el fullet genís. Llavors estava molt bé, i aquí, aquesta l'última pàgina, aquí hi ha el fullet genís, que tenia un altre nom, aquí em sembla que li deien Cobolo o alguna cosa així. I, anem a dir, d'aquest tipus d'historieta, que era molt elemental, es va passar
a la historieta que explicava un camí, que explicava una relació amb la natura, etc. No? És una mica un alter ego, perquè aquest personatge és aquest d'ara. Jo sóc aquest ara. Però quan era jove jo no era així, però aquesta barba blanca, no sé què, o sigui, és com si m'hagués tornat follet, saps? Vull dir que... El Follet Genís va acabar la seva passejada en les pàgines de 13 vents, o...? No. El que va passar és que, clar, a mesura que jo ja em vaig anar fent més gran, la meva feina diària cada vegada era més densa i vaig tenir-ho que deixar, no vaig poder ni continuar els llibres ni continuar el Follet Genís, vull dir, vaig tenir-ho que deixar perquè no era compatible, no? Vull dir, jo treballava per televisió, treballava per publicitat, vull dir, era impossible de mantenir el Follet Genís i els llibres tampoc, no? Bueno, quan ja em vaig retirar, doncs bé, vaig tornar una miqueta a les fonts, a dir, bueno, ara tot aquest material que tinc, ara és el moment de poder-lo recuperar, i el Follet Genís he estat un temps treballant la primera part, i quasi tinc del llibre, que ja tinc més de la meitat, no? Ja que està recuperat, ja està fet. Esclar, aquestes historietes, tornant aquí, passava que eren quatre tires, però clar, eren molt denses, no? Esclar, quan això ho redueixes, ara el que he fet amb la nova versió ha sigut fer les pàgines no de 4, sinó de 3. O sigui, s'ha remodelat totes les historietes, tot el conte igual que l'Alícia, per exemple. L'Alícia, el conte original, té unes proporcions i aquest en té unes altres. Per què? Perquè com hi ha tanta densitat de dibuix, he volgut fer-ho més flonjo, perquè els nens d'ara van més ràpids per mirar les coses, no? Això era massa trinxat, diguem-ho així. Aquestes ja són amb ordinador. Que són les cases que han nejat i que has tornat a fer. Sí, aquestes ja són una nova versió, no? L'època ha evolucionat i el lector necessita més fluïdesa, no té tanta paciència, no? I les 4 tires no van bé, han de ser 3 per anar bé, perquè llavors el dibuix es veu més bé, els fumetis són més grossos, la lectura pots fer un text més gran, en fi, vull dir que... I això és amb el que estic jo, no? Crec que hi ha aquesta necessitat, no? I és el que estic fent. Ara estic escrivint un llibre, no res, hi haurà també dibuix, però d'una manera auxiliar, i que és, anem a dir, d'on ve el Follet Genís, qui era el seu pare, o sigui, és un llibre... Comença per un personatge que és botànic, i llavors aquest personatge connecta amb ell gràcies a que cau un llampec, es crema un arbre i troba un llibre petitet, que és un llibre de camp. I aquest llibre de camp, aquest personatge, aquest estudiós, el tradueix i s'introdueix en el món del Follet Genís, no? Però vaja, és feina, vull dir que... I té aquest component de retorn als orígens, també, no? Sí. A títol personal, i això com a autor. Sí, això... El llibre aquest del Follet Genís em fa gràcia perquè sempre l'he volgut fer, saps? I ara tinc l'oportunitat, o sigui que espero tenir el temps suficient per organitzar tot aquest... Perquè, clar, estem parlant entre els llibres, entre tots els llibres potser estem parlant de 400 o 500 pàgines, no? De manera que tampoc no és una cosa petita, no? Vull dir que... I clar, això és molta feina i és amb el que estic ara. Vull dir, o sigui que en aquests moments he tornat a la meva joventut. És una segona joventut.